perquè hem fet polítiques econòmiques que han sigut contràries a la majoria de la gent. Contràries a la majoria de la gent. Perquè moltes de les retallades que avui en dia que fem aquí contra les pensions, contra les reformes del mercat de treball, tot això ens han vingut imposat pel que s'ha vingut a anomenar aquesta troika que ha vingut a imposar contra reformes en el nostre país en aquest sentit, no? I ha agreujat la crisi. Ha agreujat la crisi. I no és veritat que sigui l'única alternativa aquesta política econòmica de retallar, retallar i retallar, que és el que estem fent a tots els països d'Europa ara mateix. Hi ha altres llocs, com per exemple els Estats Units, on s'ha fet un altre tipus de política i ara ja s'està creant ocupació. Nosaltres aquí estem enfonsats encara vegada més en el pou perquè estem fent una política equivocada. Però jo sempre dic que no només crec que sigui equivocada la política, és equivocada però jo crec que és volguda. Jo crec que la dreta ara mateix ha trobat en aquesta política una manera de desmantellar l'estat del benestar i de reduir la protecció. És una gran ofensiva que hi ha amb la dreta, no? Jo no cauria en aquesta trampa que ens volen fer caure, que bé, la política és inevitable, i el millor és que s'han equivocat amb alguna cosa. No és que s'hagin equivocat amb alguna cosa, és que tenen uns objectius molt clars de desmantellament de l'estat del benestar. Que això no és una crisi, que és una estafa. I és veritat, aquesta crisi ha sigut una gran estafa. Jo crec que la Unió Europea ha legalitzat l'estafa.